Al Jordi li van diagnosticar fa uns anys fibril·lació auricular. Era un cas complex que va necessitar la intervenció de diversos especialistes. Em van cardiovertir dues vegades, no va sortir, va tornar molt ràpid. El doctor Mon em va fer una ablació, l'ablació va anar de conya, em va dir que clar, les vàlvules estaven malament, que podia tornar, va tornar a l'any, just a l'any, vaig anar a la doctora Marta Sitges, i la doctora Marta Sitges em va passar amb Manel Castellà, que va ser el cirurgià que em va operar. I així va anar tot. Les unitats funcionals són una nova estructura dins l'Hospital Clínic que serveix per coordinar el tractament d'una malaltia des d'especialitats diferents. El pla d'una unitat funcional és el tractament integral de la malaltia, en aquest cas de la fibril·lació auricular. No és de que els pacients entrin per diverses vies cap a la cirurgia o cap al catèter o cap al tractament mèdic, sinó que entren dintre la unitat funcional i allà entre tots es decideix quin és el millor tractament per ell. Aquestes unitats es basen en un enfocament multidisciplinari, per tal que tots els pacients amb una malaltia concreta, vinguin a través de l'equip que vinguin, puguin ser tractats de forma similar i mitjançant protocols conjunts que posen d'acord professionals diversos. Nosaltres, per exemple, tenim molta informació sobre com es tracta la fibril·lació auricular en cardiologia, amb l'ablació, etc. Però, en canvi, tenim menys informació sobre què fan els neuròlegs quan hi ha un ictus en la fibril·lació auricular o com es manega la fibril·lació amb un internista que té ingressat un pacient. Aquesta manera d'organitzar-se crea una nova capa que va més enllà de l'estructura tradicional d'especialitats i serveis i, per tant, de l'organigrama clàssic, posant la malaltia i, per tant, el pacient al centre. Es basen molt en la col·laboració i la bona voluntat, perquè no hi ha una estructura jeràrquica ben definida. Encara que hi ha un cap d'unitat, però l'organització passa per la voluntat d'aquelles persones de treballar plegats, perquè a part d'aquestes malalties, aquests altres metges veuen moltes altres coses. En el cas de la fibril·lació auricular, la unitat agrupa professionals de neurologia, atenció primària, imatge cardíaca, hemostàsia, medicina interna, infermeria, urgències, arrítmies, anestesiologia i cirurgia cardiovascular. Aquests es posen d'acord en com tractar cada pacient i generen circuits per facilitar els processos entre ells. Hi ha un malalt que pot tenir una fibril·lació auricular de novo, que és la primera vegada que la diagnostiques, que tu vols intentar-lo revertir al ritme normal, però a urgències no pots per determinades condicions i ho has de derivar. Llavors, amb aquest circuit que hem fet, ho podem programar de manera que en 3 setmanes o un mes això ja estigui arreglat. Abans era una miqueta difícil saber qui s'encarregava bàsicament de què, no? I quan s'havia de, doncs, bueno, qui havies de parlar per fer segons quin tipus d'au, per de sol·licitar segons quin tipus de prova, i també de cara a nosaltres, no? Quan nosaltres trobàvem alguna anomalia que no hi comptaven, amb qui hem de parlar, i tot això ara, evidentment, està molt més organitzat. A part, doncs, que evidentment tens el feedback dels companys també. Es va crear l'any 2005 amb la necessitat de fer un tractament més òptim dels nostres pacients, tant anticoagular, sobretot si necessitaven l'anticoagulació, i control de la freqüència o control del ritme. Llavors, perquè estàvem veient que es visitaven en diferents nivells assistencials, duplicitat de visites, duplicitats de tractament, i a vegades aquestes no eren correctes. En aquesta estructuració com a unitat, també s'ha donat un nou rol a la infermeria, no només quan s'espera o es surt d'una intervenció, sinó també més enllà del quiròfan. La infermera a la consulta de fibril·lació auricular fa que el pacient arribi en òptimes condicions al quiròfan, revisant que estiguin totes les proves preoperatòries fetes, informant bé el pacient del que se li farà i sobretot revisar els factors de risc que pateix i quins es poden modificar i sobretot també l'adherència al tractament que ho porti a terme. Gràcies a aquesta organització, els pacients són tractats de forma més integrada i se senten més acompanyats. Sí, el seguiment és molt bo. Em sento super, super vigilat i super cuidat, és com més tranquil estic. Em van citar i em van explicar l'operació, em van dir com tenia que vindre, a l'hora que tenia que vindre, al lloc que tenia que entrar, o sigui, molt bé. M'han de fer un holter, m'han de fer visites a la unitat aquesta que estem, m'han de fer electros. Em sento protegit. Jo estava al llit i em van dir el dia 15 de febrero resonància magnètica, el 3 de marzo holster, mayo, no sé què, i m'ho van enviar tot. No? Per tant, la programació perfecta. Ha resultat en moltes coses positives. S'han fet uns protocols de tractament que tothom adopta i que tothom coneix, es discuteixen pacients en aquest nivell multidisciplinar i es fan tota una sèrie de coses que abans no es feien. Totes aquestes millores del circuit
a part de que s'ofereixi millor tractament, doncs és una cosa que repercuteix molt en la manera de tractar el pacient. Aquesta encara és una unitat jove, però que dia a dia busca i aplica millores per fer més eficaç el tractament de les arrítmies, igual que ho fan altres unitats a l'hospital, com la unitat de diabetis o la unitat d'oncologia hepàtica, entre d'altres ja actives o que aniran apareixent.